Ciutadella va començar com un projecte científic. No va començar com una reconstrucció ni com un parc temàtic, va començar com un projecte de recerca. Una investigació sobre un jaciment arqueològic situat a la costa d'un període que n'hi havia pocs situats a la costa, que fins i tot s'havia escrit que els hiverns no hi arribaven a la costa, no? El qual era evidentment fals, però va començar com un projecte de recerca. I diguem que el jaciment no es va triar d'una manera aleatòria, va ser el producte d'un coneixement previ del territori, dels jaciments que hi havia i que s'hi va anar amb hipòtesis bastant sòlides sobre que aquí podia haver-hi un jaciment interessant. Potser no esperàvem que fos un jaciment fortificat com aquest. Realment la recerca sempre porta sorpreses i troballes inesperades, en arqueologia això és molt corrent, però tampoc es pot dir que vam venir aquí com podríem haver anat a qualsevol altre. Hi havia la constància que era un lloc important, un lloc interessant. Jo penso que nosaltres crèiem que el que trobaríem seria un petit assentament de pescadors. La raó d'aquest establiment sembla, després d'uns quants anys de treballs junt amb el professor Sant Martí i el professor Serra, sembla bastant clara. O sigui, tota aquesta zona d'aquí és ben sabut dels calafallencs i de la gent que ha treballat en aquesta àrea, està plena d'aiguamolls. Aquests aiguamolls, a l'antigüitat, i quasi bé fins al segle XVII, eren un lloc molt important per venir a niuar-hi ocells, i és un lloc molt ric en fauna marina i també en fauna d'aigua dolça, perquè hi ha l'embocadura de dos torrents, el torrent de la Bisbal més avall i el torrent de la Cobertera aquí tocant, justament, aquí en aquest establiment. És aquesta situació una mica privilegiada, recer del vent, és l'últim lloc on el sol s'apon. És aquí on els pescadors de fa 2.500 anys es van establir. Les seves cases les estem trobant, totes enfonsades, i veiem que inclús hi ha un intent de fer carrers, encara que ara els treballs no estan molt avançats i falta molta feina, però aquí veiem les dues línies de pedres que ens delimiten un carrer que anava cap avall, i aquí veiem tots els fonaments de les cases, algunes d'elles més fondes, d'altres tenien 2 pisos, i tal vegada el més interessant és la rica cultura material que aquí s'hi troba i que sobretot està plena d'objectes procedents d'un comerç amb el món mediterrani, tant grec com sobretot en el món púnic, en el món cartaginès. Estàvem amb la creença que teníem una aldea de pescadors amb 4 cases. Certament hi havia coses que no encaixaven, però que potser no ens en donàvem prou. Una era el nivell de les troballes, el tipus de ceràmiques que indicaven unes relacions, un comerç exterior que no era massa normal. I després tampoc encaixava del petit tros que teníem la complexitat que es veia d'estructures. La troballa de la muralla i, per tant, la reinterpretació de tot el conjunt ve quan, a partir d'una petita determinació amb georradar, ens adonem que a sota de les escombreres, a sota on nosaltres hi acomodàvem terra, justament allà hi havia una estructura que podia ser una muralla i que era una muralla d'una certa envergadura. Això ens va sorprendre. A partir de l'any 91 i 92, sobretot, es va decidir plantejar una excavació amb extensió perquè veiem que les hipòtesis primeres de que això era un poblet de pescadors doncs no era així, que s'havia d'excavar amb extensió per tenir una idea de com era en conjunt tot l'assentament, no? Per tant, ens portava a excavar tot a poder ser, aquesta idea de dir, escolta'm, fem el que en Miquel Tarradell deia, excavem-ne un de sencer, perquè puguem ensenyar un jaciment d'aquest període i la gent pugui donar-se de com vivien, no? Aquesta era la idea primera. Que era l'any 90, que per nosaltres va ser un any clau, no? Perquè vam coincidir aquí una generació que ens vam conèixer aquí a Calafell, com la segona o tercera excavació que portàvem, la Carme Belarte, en David Asensio, l'Espinete, el Cela, el Sopas, la Maria,
bueno, i diversos més, que érem uns xalats, uns apassionats de l'arqueologia, especialment del món ibèric, i fruit d'aquí hem tret equips d'investigació que fem recerca en altres molts poblats de Catalunya. M'agrada molt com es treballava aquí, no? Tant des del punt de vista dels directors d'excavació, dels responsables, que discutien també amb la gent, amb els estudiants, tot el que passava, comentaven, t'explicaven, i llavors es creava un ambient en el qual aprenies molt. I després també hi havia molt bon ambient entre la gent que van venir a excavar en aquell any. Molts de nosaltres vam repetir anys consecutius i alguns doncs, encara hi estem vinculats d'una forma o d'una altra. Era un jaciment que era fàcil, que es podia entendre molt bé, no? O sigui que podies veure com funcionava, perquè ja estava excavat en bona part, podies entendre el funcionament de les cases, s'acaba de descobrir el sistema defensiu, començaven a aparèixer cases complexes i una mica et podies fer una idea de com era, no? De com funcionava la ciutadella, a diferència d'altres jaciments on havies excavat on potser només tenies un raconet que era on tu excavaves i no veies la globalitat d'un gran jaciment. No? Vaig arribar el dia després d'acabar la selectivitat, tenia un vale amb el carnet jove, que sortia un descompte de la Ciutadella, i l'endemà mateix vaig venir amb ma mare i ma germana a visitar la Ciutadella. Doncs en aquella època la Generalitat i amb la crisi del moment havia tancat l'aixeta de les subvencions, llavors per tal de continuar el projecte els arqueòlegs que treballaven aquí van decidir fer aquest curs d'iniciació a l'arqueologia, al qual vaig apuntar, i des de llavors va ser el meu primer contacte amb el món ibèric, i després he tingut la sort d'anar treballant amb aquest equip que combina la recerca i la difusió, i fins i tot vaig tenir també l'oportunitat de ser l'últim arqueòleg director que va dirigir una intervenció arqueològica aquí a la Ciutadella Ibèrica de Calafell. Van permetre per primera vegada veure com hi havia diferències socials importants entre unes persones i altres en el món ibèric, com no tot eren aquelles cases petitones que molta gent es pensa que són les cases ibèriques, sinó que hi havia, es va començar a parlar de residències aristocràtiques, va parlar de cabdills, i es va poder començar a veure el funcionament d'una societat molt més complexa del que per molta gent era. S'ha pogut documentar, per exemple, que els hiverns d'aquí de la Ciutadella consumien cereals com l'ordi, com el blat, com el mill i el panís, lleguminoses com les llenties, com les faves, com les guixes, i fruiters de gran importància com la figuera i especialment el raïm, el qual destaca l'excavació de l'any 2006-2007, si no recordo malament, que es va fer aquí a la Ciutadella. Es va documentar una de les sitges, a l'interior de la qual es va poder documentar una troballa excepcional, que era un gra de raïm, tot amb la polpa i tot carbonitzat, que és una troballa fins al moment inèdita a tota Catalunya. Sí, l'excavació va ser possible, hi van confluir diverses coses, no? Hi va confluir primer de disposició dels successius ajuntaments que hi va haver a Calafell, que per raons que avui són difícils a vegades d'entendre, perquè no tenien per què creure's que aquí hi hagués un jaciment ibèric, no? Res ho manifestava, excepte 4 padretes, no? Però van apoyar la idea. El fet que recolzessin aquesta idea, això era important. Darrerament s'estan fent les excavacions de l'Hort de Part, en el qual ens està sortint un conjunt ibèric lo suficientment important i inclús, diria, l'expressió d'insòlit, amb una vorera de la costa, de la qual no és usual. Joan Carles Barrada va tenir un paper decisiu en poder tirar el projecte endavant. Primer perquè va estimular en els ajuntaments que estaven sota la seva influència, naturalment, però també per recolzament personal. Sí. És a dir, el fet que una persona de categoria d'en Barrada ens vingués a veure al principi, quan ningú s'ho creia, home, no deixava de ser un fet simbòlic, simpàtic i efectiu. Va ser sobretot determinant el fet que en aquells moments molts estudiants, de fet una bona part d'arqueòlegs que avui són bons arqueòlegs i estan en actiu i aleshores estudiaven, van venir aquí a treballar. Clar, venir aquí a treballar vol dir estar mesos picant sota el sol d'estiu, no? I ho feien evidentment sense cobrar, no? Aquesta quantitat de gent que, en fi, jo no els he comptat mai, però que segurament si els contéssim són unes quantes dotzenes, són els que van posar les bases que això es pogués fer amb la rapidesa relativa amb la que es va fer.
perquè entre l'inici de l'excavació i l'inici de la proposta de posada en valor van passar aproximadament una dècada, 10 anys. I 10 anys per un jaciment arqueològic és molt poc. I recordo disfrutar molt en el racó a l'hora de dinar, quan tu, en Santa Cana i en Sant Martí discutíeu sobre on anava la muralla, on estaria la porta, o la copeta que fèiem a l'Espineta a la nit, no? I hi havia un que explicava, doncs, una eina que fa falta és reconstruir la ciutadella. Ja miràvem quants whiskies portava, perquè això de reconstruir un poblat ibèric ens semblava una animalada. Miquel Tarradell l'havíem sentit a les classes, i suposo que en Joan l'havia sentit en el despatx, que deia una cosa que era veritat. Deia, miri, si ve un anglès aquí i diu, miri, jo vull veure un assentament ibèric, un poblat ibèric, no n'hi podem ensenyar cap de sencer, perquè no en tenim cap. Nosaltres vam plantejar una intervenció que la fes comprensible i que la fes didàcticament comprensible, és a dir, la millor manera de poder ensenyar una recerca científica de tal forma que la majoria de gent ho entengués, no? Hi ha moltes fórmules per fer això. D'entrada, nosaltres vam plantejar el que se sol fer sempre, aixecar una mica els murs, reconstruir els murs que es veien evidentment caiguts, potser refer alguna cosa més enllà del que era simple consolidació de pedres, però no una reconstrucció, perquè reconstruir vol dir tornar a col·locar el que ha caigut, i això no era possible. Per tant, aquesta idea no la teníem. Això ens oferia una nova perspectiva per interpretar moltes vegades les restes, no? Perquè moltes vegades anem a excavar, traiem la planta, la secció, i no passàvem d'aquí. Després no interpretàvem que aquella casa havia de tenir un sostre, que havia de desguassar l'aigua per algun cantó. I tot això ens ho va portar, sobretot quan vam començar a reconstruir. No? I això per una banda, i per l'altra perquè nosaltres quan excavàvem traiem unes conclusions, traiem uns resultats, els donem a conèixer al món científic, al món de l'arqueologia, i ningú més en treu profit, no? I llavors també era com una obligació que sentíem que tothom, que les excavacions es paguen amb diner públic, doncs tothom que havia pagat aquestes excavacions amb els seus impostos, doncs també tingués dret a conèixer i entendre què és el que fèiem en aquell moment. Nosaltres havíem vist com a Europa es feien rèpliques de jaciments, com es feien models d'intervenció in situ, és a dir, que s'aixecaven parets sobre les parets antigues, i que aquí hi havia una gran polèmica. Qualsevol que mirés Europa aleshores i que ho miri avui, s'adona que hi ha una línia que gairebé passa pel Rin i que travessa Europa en diagonal i que la deixa dividida en dues parts. Hi ha una Europa al sud d'aquesta línia que no es reconstrueix mai o no es reconstruïa mai, i en canvi al nord d'aquesta línia es reconstrueix i molt. Nosaltres vam voler mirar què passava al nord d'aquesta línia, i el model més característic i que ens va semblar aplicable és el model que hi ha a l'illa d'Åland, a Suècia, al Bàltic, i que és el jaciment d'Eketorp. Un model traslladat no sense dificultats. Les dificultats venen de dos camps molt diversos. Per una banda, del context català. És a dir, a Catalunya això no s'havia fet. No s'havia fet i tota la tradició acadèmica li anava en contra. Li anava en contra perquè el perill que hi veien, i és un perill real, era un perill que això es transformés en una mena de Disneylàndia en ridícul. Aquest és un perill real que sempre tenen aquests jaciments, sobretot quan la recerca es mora. Quan no hi ha recerca es transformen en això. Per tant, hi havia un sector crític que posava el punt d'alerta en això. I després hi havia un altre problema, que aquest era difícil, que és la pròpia legislació. La llei nostra no deixa gens clar que el que vam fer aquí es pogués fer. Més aviat, una interpretació restrictiva d'aquesta llei feia pensar que la nostra intervenció se situava al marge de la legislació. Aquests eren els problemes més importants. A part d'això, hi havia problemes econòmics.
I, evidentment, hi havia problemes científics d'interpretació, perquè els arqueòlegs ho sabem, ho deduïm tot d'unes restes, però és molt fàcil travessar els límits del rigor científic. És molt fàcil pensar que la teva idea, la idea que tu t'has fet per uns indicis, és realment el que hi havia. Nosaltres mai pretenem dir que el que es fa aquí és necessàriament com era en el seu passat. Diem simplement que amb les dades obtingudes a través de l'excavació, la hipòtesi que es formula per a la reconstrucció és o no és viable segons que realment els edificis siguin o no siguin viables. Aquesta és una manera important d'avançar en el coneixement de l'arquitectura antiga. Un jaciment arqueològic no reconstruït és molt difícil d'entendre, perquè la majoria de gent no estem acostumats a interpretar planos i en el fons el que et dona un jaciment arqueològic és un plano. I és un plano només de fases superposades, és a dir, són multitud de fases posades una al damunt de l'altra, sense diferenciar. No hi ha una vareta màgica que digui que aquest mur és del segle V, aquest és del segle VIII i aquest és del segle X, no? Per tant, l'única manera, o una de les maneres més potents és la reconstrucció, clar. I els arqueòlegs també hem anat desenvolupant les diferents eines per entendre i per plasmar aquest espai en un paper. Però no és aquesta concepció de la majoria dels mortals. Exacte, però la majoria dels mortals no ho veuen. I inclús els professionals, no? Hi ha una dificultat, perquè també ho comentàveu, no? Que en el moment que comenceu a reconstruir, tu mateix ho veus diferent. Arqueòlegs que estan acostumats a traslladar aquest espai en un paper tenen la dificultat i comencen a sorgir noves solucions, comencen a sorgir noves preguntes i, per tant, es comença a generar un coneixement també a partir d'aquesta reconstrucció, no? La visió que tens, fins i tot de la cultura ibèrica, quan estàs dins d'una d'aquestes cases o quan veus el procés de construcció d'una d'aquestes cases, canvia radicalment del que tens com a arqueòleg anant des de la superfície cap avall. Clar, aquí comences a veure des de la superfície cap amunt, i la visió és radicalment diferent. Per tant, hi hem après molt com a arqueòlegs, com a historiadors. Aviam, aquest tipus d'intervencions només tenen sentit en la mesura que creen coneixement i el difonen. És això? O és una creació de coneixement i una difusió d'aquest coneixement, una socialització d'aquest coneixement, o no té cap sentit? Bueno, el gran repte de la didàctica de la història és, i de la geografia, no podríem dir, és com conceptualitzem l'espai i el temps. L'espai i el temps, no? És bàsic. Aviam, un jaciment arqueològic no deixa de ser un museu a l'aire lliure. I un museu necessita tècniques per comunicar. Hi ha els textos, els museus clàssics, de vegades hi ha pel·lícules, de vegades hi ha mapes, de vegades hi ha maquetes, de vegades hi ha escenografies, no? Un museu a l'aire lliure és una gran escenografia. Per tant, d'entrada, la museografia és el propi jaciment. Ha de ser comprensible el propi jaciment, no necessita masses coses. Per dir com era una casa ibèrica, jo només cal que entri a dintre i ho veig. Ara, el repte d'aquest tipus de museus, no? Nosaltres entenem que és no tant dir com eren les cases, que això ja ho veus, sinó com arribem a saber-ho. És a dir, no es tracta de transformar el Museu a l'aire lliure en un escenari d'espectacle, perquè això és possible i segurament s'ha de fer, però aquesta no és la seva funció. És a dir, la seva funció és explicar com sabem les coses, no? Per què sabem que aquest mur és del segle III i no del II i de l'1 o del X? Aquest és el repte. Per tant, la museografia ha d'intentar respondre a això. És evident que la museografia el que vol és has de crear un discurs per explicar, no? I per fer comprensible, i que hi ha una història al darrere, has de tenir una història. I després, el cas de fer és una mica trencar amb la museografia clàssica, que eren uns textos per uns erudits, etc. Hi ha dues maneres, i penso que aquí s'han aplicat. Una és crear l'experiència, és a dir, crear una cosa que se'ns mogui a dins, que ens creï emoció, i penso que un espai d'aquests el pot crear, i per altra banda, utilitzar el mètode científic, que és aquell que a partir d'allò concret treu unes hipòtesis generals,
per tal de divulgar o de comunicar que no hi ha un discurs únic, sinó que poden haver-hi molts discursos, no? I el projecte educatiu és necessari. Per què? Perquè pensem que poder explicar als alumnes del nostre país, tant en el que és l'educació reglada com en el que és l'educació en el lleure, tenir un discurs adaptat a les necessitats, als continguts, als coneixements que han de treballar els infants i els joves del nostre territori, doncs és imprescindible. A més, tenir aquest projecte diferenciat en diferents tipus d'activitats, diferents tipus de públic i també en les diferents àrees o disciplines en les quals treballen a l'escola, com siguin la tecnologia, la matemàtica, evidentment les ciències socials, doncs ens dona també a nosaltres l'amplitud de poder conèixer i explicar com es vivia antigament i alhora com es trasllada això a l'actualitat, per entendre que la història és necessària conèixer-la pel fet que no és només una eina de saber què va passar en el passat, sinó també que aquest coneixement ens permet comprendre el present i treballar cap al futur. Les dues potes són imprescindibles, és a dir, l'arqueologia experimental, tota aquella recerca que es vagi fent, és la que anirà retroalimentant i és imprescindible perquè la didàctica sigui viva i present i que l'aprenentatge sigui molt més sòlid. I totes les persones que treballem avui aquí, en l'equip educatiu, que van enriquint aquest projecte en funció del que anem avaluant i del que anem programant de nou. L'Escola Santa Creu ja fa bastants anys, uns 12 anys, van participar en un projecte Comenius, que es deia Ibercà, i era tot el dels hiverns. I llavors, entre els italians i els portuguesos, en els quals estàvem, es va voler fer, diguem-ne, vestir la ciutadella ibèrica. I com la van vestir? Tots els nens, que llavors eren al voltant d'uns 700, i els mestres, es van vestir, es va fer la crida als pares també, vull dir, van fer els vestits dels hiverns i van fer la representació a la ciutadella ibèrica com podia ser fa mils d'anys. I la veritat és que va ser una cosa molt emotiva, tota l'escola implicada. La veritat és que ho van viure tots i encara avui ho recordem. Hi ha alumnes que van participar en la primera representació de la ciutadella quan fèiem el projecte Comenius, que s'han fet grans, i a més, estan treballant actualment aquí a la ciutadella ibèrica. És a dir, que tenen el record de quan eren petits, perquè, clar, 12-14 anys per un noi o una noia són molts anys. I clar, és el record infantil, però ara poder treballar amb el que recordes, i penso que també és una cosa molt positiva de que ells mateixos i de la mateixa població puguin treballar i conservar el seu patrimoni, que és el seu llegat històric. Llavors vam pensar que era una oportunitat d'invertir i fer que els alumnes poguessin conèixer des de l'escola tot el patrimoni, en particular la ciutadella, i que siguessin ells els que animessin els pares a visitar, a apropar-se a tot allò que tenim, que quan coneixes, estimes, és molt més fàcil difondre-ho. Aquest curs mateix que van fer la representació, molts pares és que no hi havien estat mai aquí a la Ciutadella. I també és una altra manera de que aquest equipament, que és fabulós i n'existeixen pocs a Catalunya, bé, em sembla que és l'únic de Catalunya, que puguin conèixer realment el que tenen a la seva pròpia població, perquè és també el que has dit tu abans, és estimar el que tens, però ho has de conèixer, i si no ho coneixes, no ho estimes. Quan hem fet alguna visita amb els alumnes, el que és impressionant és quan tu expliques els sentiments, perquè a la fi una cosa és la informació, l'altra és sentir què sentien les persones que estaven aquí, com s'olorava quan vivien aquí, què passava quan plovia i el sostre queia, quin era el paper de la dona, quin era el paper de l'home. Tot això no només es pot entendre de veritat per un nano de 15 anys, de 14, de 12 anys, si ho viu aquí. Aquí sí que es pot explicar. A l'aula, amb un projector, es pot explicar, però no és el mateix, no arriba de la mateixa manera. Un altre aspecte relacionat amb la Ciutadella de Calafell és l'existència d'una sèrie de congressos d'arqueologia, en diem reunions internacionals d'arqueologia de Calafell, que es van començar a celebrar l'any 2000 i que encara continuen, se n'han fet 7, la darrera ha estat aquest mateix any.
En aquest sentit, les reunions han tingut bastant d'èxit des del punt de vista, des de la comunitat científica doncs, han estat sempre molt ben acceptades, molt ben rebudes, s'hi ha participat molta gent, tant des del punt de vista de ponents, és a dir, de les persones que han presentat treballs, com des dels assistents, el públic en general, i sempre hem comptat amb el suport de l'Ajuntament doncs, que l'ha mantingut fins ara. Una de les apostes que van fer des de la Universitat de Barcelona va ser entrar en contacte amb una xarxa que s'estava construint des de l'any 2000, que es diu EXARC, de museus d'arqueologia a l'aire lliure i jaciment i arqueologia experimental. El primer projecte que la Ciutadella hi participa com a soci és el didàctic del programa d'aprenentatge de la Comissió Europea i on participem com a socis de 2010 a 2012 amb altres museus europeus, com ha dit la Clara. Després, l'altre projecte, l'altre més gran, més de 5 anys, van començar el 2011 i s'acabarà al desembre de 2015. És l'Open Arc del programa Cultura i en aquesta ocasió també amb museus com el nostre, museus arqueològics a l'aire lliure. La filosofia del projecte és explicar una mica amb aquests museus una idea d'Europa. Bueno, i al mateix temps la Ciutadella es posa al costat de grans museus de referència d'arqueologia a l'aire lliure, és a dir, entra en el mapa europeu de museus d'arqueologia a l'aire lliure. Això ja vas un pas més enllà, ja és donar-li vida, i donar-li vida ja és recrear les escenes i a partir de l'equip de reconstrucció que és un equip de reconstrucció que està format per arqueòlegs, estudiants d'arqueologia que investiguen diferents aspectes del món ibèric i després el que fan no es queda, és la mateixa filosofia que la Ciutadella, no es queden amb el que és la investigació, sinó que després ho fan, fan aquella peça que han estudiat, doncs ara la farem. Ibercalafell, bé, és una associació sense ànim de lucre i Ibercalafell és un equip de reconstrucció històrica. Per què vam decidir o per què va aparèixer la idea de fer un equip de reconstrucció històrica? Doncs bé, de fet, una mica igual cap al tema de la reconstrucció in situ del jaciment. A l'hora de fer la reconstrucció in situ en el jaciment realment es va veure que era un èxit, que per la gent és molt més comprensible, tant per adults com per infants. Clar, el que hi ha reconstruït és la part immoble d'una cultura. Vam pensar que potser estaria molt bé poder fer i poder reconstruir la part moble, la part moble de la cultura ibèrica, que al mateix temps potser també inclús és la més complicada. Per què? Doncs perquè moltes vegades és la que en queden menys restes, és la que està més fragmentada, però a partir d'aquí va sorgir la idea de crear un equip de reconstrucció per difondre una miqueta la cultura ibèrica i a partir d'aquí va aparèixer aquest equip en el que ens vam començar a plantejar refer els trajes, refer les diferents parts del mobiliari i d'aquesta manera donar a conèixer una mica la cultura ibèrica, no només pel que feia a la seva part més immoble, és a dir, les cases i les seves peces de la vida quotidiana, sinó també els seus vestuaris, els seus rituals, les seves maneres de viure, els seus actes més quotidians. Va ser una sorpresa molt grata, per dir-ho d'alguna manera, perquè a l'hora de fer els primers vestits, a l'hora de fer les primeres panòplies, molta gent ens començava a confondre amb romans. I això estava molt bé, perquè això era una manera que la gent entengués que en el fons els hiverns no eren tan primitius, per dir-ho d'alguna forma, com molta gent es pensava. Però clar, en el fons també teníem un problema. Per què? Perquè la gent ens confonia amb romans i no volíem que penséssim que érem romans. Per tant, el que vam decidir va ser començar a reconstruir alguns personatges coneguts, entre cometes, del món ibèric. I el primer que vam reconstruir va ser la Dama d'Elx. Vam intentar reconstruir els seus materials, vam intentar reconstruir el més exacte possible. És a dir, molta gent ens diu, molt bé, aneu molt ben disfressats. Nosaltres el que intentem fer entendre és que no anem disfressats, sinó que el que fem és caracteritzar-nos, intentar que la gent pugui veure i pugui entendre de la millor manera possible com devia vestir o com devia comportar-se, potser, això ja és més complicat, un hivern fa 2.500 o 2.200 anys. El gran gruix de gent que ha format part d'aquest equip han sigut arqueòlegs, historiadors, gent que li ha agradat el món de les humanitats i molts, curiosament, en algun moment de la seva vida, més tard o més d'hora, han treballat aquí a la Ciutadella. Per tant, sempre diem que l'equip no hagués sigut possible sense la Ciutadella ibèrica. Per què? Perquè sense que la Ciutadella s'hagués reconstruït, sense que s'hagués excavat, segurament mai no hagués aparegut a darrere un equip de reconstrucció històrica com el que hi ha ara. La meva vinculació amb la Ciutadella ibèrica ve més per la vessant artística, cultural,
perquè sóc membre de la Camama i som gent de teatre, no? I tot l'equip de reconstrucció ens van demanar de fer una performance o una mena de guió teatral que parlés dels fets dels ibers. El meu amic Pou em va subministrar un guió històric, unes dades històriques, i d'allí on vaig treure una mena de dramatització que fos el més digne i el més semblant possible als fets històrics. I va començar l'espectacle de les nits de Calafell d'aquesta manera. Aleshores, he de dir que hi va haver molt d'entusiasme perquè els mateixos arqueòlegs es van apuntar com a actors i disfrutaven molt en reproduir allò que ells anaven descobrint. I era bonic de veure perquè s'hi posaven, però talment com si fossin actors cinematogràfics. Me'n recordo d'una dama d'Els, no? Me'n recordo d'una bruixa que es menjava el fetge d'un animal, bé, tot això. A part d'això, per petició de l'entitat, dels arqueòlegs, vam demanar col·laboració a moltes altres entitats de Calafell. Per exemple, hi han intervingut els Diables, que si han fet espectacles, ells hi han aportat els espectacles de foc, hi han intervingut la Camama, tallers de teatre a la Camama, gent jove voluntària, voluntaris particulars, com per exemple els Ferrers, recordo ara el Mario, per exemple. S'hi pot treure molta material en el sentit aquest artístic d'un lloc com la Ciutadella. Primera, perquè es presta molt com a fons, com a paisatge cinematogràfic o artístic, teatral. I després, perquè també dona molt de coll a la divulgació, perquè la canalla jove, els estudiants, s'impliquen molt, perquè els hi agrada. De veure quatre parets inertes aquí, sense fredes, a veure-hi vida dintre, això per ells és molt important i pel municipi i pels arqueòlegs, pels que ho organitzen, és molt important per la divulgació. La contribució al coneixement de la cultura ibèrica, home, notable, crec que es pot dir. D'entrada perquè es va documentar un tipus de jaciment que era totalment desconegut. No és l'aldea de pescadors que esperàvem trobar, però tampoc era un Ullestret o un Puig Castellà. Va permetre veure un tipus d'assentament diferent, molt sòlidament emmurallat, amb molt poques cases a dins, amb una gran quantitat de materials importats, cosa que suggeria un poder adquisitiu important de la gent que hi vivia. Per tant, si ho ajuntes tot, molt ben fortificat, cases grans, poder adquisitiu elevat, doncs et porta a la conclusió d'un lloc ocupat per l'aristocràcia ibèrica. Cal entendre que el jaciment no està acabat, que s'ha excavat molt, és dels més ben coneguts en relació a la seva superfície, però ni de lluny està acabat i, de fet, és una excavació que s'hauria de culminar. És un laboratori, en definitiva, la Ciutadella, tant a nivell de recerca... I cantera. Exacte. Seríem la masia del món ibèric. Igual sense haver-ho premeditat, però ha esdevingut això. I la Ciutadella, jo crec que ha portat que moltíssima gent que potser no s'ho imaginava hagués pogut entrar directament al món dels cibers, entrant dintre de les seves cases, sentint les seves olors, tastant, tocant, tot allò que dona de si un jaciment arqueològic i que no deixa de ser una forma diferent en el seu moment i que cada vegada s'aposta més, com passa actualment aquí al nostre territori, però també a nivell europeu, a donar a conèixer, de difondre, de divulgar el nostre patrimoni i la nostra cultura que tant ha marcat o que tant s'ha marcat en el nostre territori actual. O creem coneixement o el difonem. Crear coneixement és el motor. En el moment que aquest tipus de jaciments deixen de crear coneixement, inevitablement es transformen en barraques de fira. I aleshores desapareixen i es desacrediten. Calafell no té per què ser diferent de tots els altres jaciments europeus que
perden el tren de la recerca. És a dir, si es perd el tren de la recerca, això no té viabilitat, no s'aguantarà, perdrà interès i la gent ho veurà com un acudit estúpid d'una gent que en un moment determinat van voler ser. En quant a la difusió del coneixement, té sentit si el socialitzem. Aleshores, aquesta difusió només la podem fer un cop excavat, a través del que podríem dir l'arqueologia experimental. Doncs mira, una de les experiències o valoracions que s'ha de tenir sempre en compte a la Ciutadella és que és un lloc que realment t'has d'implicar molt. Vull dir, no pots anar a mitges tintes i has d'anar, diríem, o donar-ho tot o no donguis res, perquè si no, no arribarem enlloc, no? I realment és molt gratificant veure-ho així com està fet, però realment hi ha penúries, i sobretot a l'hora del manteniment. Realment és molt dur. Però compensa això que diem, no? Doncs compensa realment estar treballant cada dia en un jaciment arqueològic de molta importància a la península Ibèrica, amb un equip de treball i un equip humà que a totes les èpoques que hi ha hagut sempre ha sigut, considero jo, del millor que pot haver-hi en el món de l'arqueologia, i per tant compensa totes les penúries. Sí, futur sí que en tindrà, ja fa 30 anys que està el projecte en marxa, no crec que caigui, però realment el que es necessita per mantenir un equipament d'aquestes dimensions i d'aquesta importància realment són els recursos econòmics, el capital. Ara realment s'ha obert la via d'Europa i penso jo que s'ha d'instar i animar molt més a totes les institucions a ajudar i recolzar sobretot com a un museu a l'aire lliure, que és el que s'està dient i realment la importància que té. I no hem d'oblidar que aquest capital moltes vegades es pot aconseguir i lligar sobretot amb el que deia en Dani abans, que és la recerca. Crec que la Ciutadella ha d'aportar molt encara a nivell científic, falten molts recintes per excavar i falten molts materials per excavar. De fet, s'ha d'acabar de publicar una monografia que ja es porta temps treballant i a partir d'aquí s'ha de fer un nou programa d'excavacions arqueològiques i que els visitants que vinguin a la Ciutadella vegin que els arqueòlegs hi treballen, no només en reparar sostres o en aixecar cases, sinó també en investigar com vivien o com s'organitzaven els ibers que vivien aquí a la Ciutadella de Calafell. Hi ha un poder que jo crec que la Ciutadella té i que no tenen altres jaciments a vegades reconstruïts i que no tenen les simulacions i tal. És el poder de l'autenticitat. És a dir, aquest poder és un poder estrany, no? Que només tenen les pedres velles. No? La Ciutadella té el poder de l'autenticitat i aquest poder s'ha de preservar.